Hola, què tal? Soc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto el book haul, o el que és el mateix, la llista de llibres que he comprat o han arribat a casa d'una manera o altra durant el mes d'agost. Comencem. El primer llibre que us ensenyo és La dona efervescent, de la Mar Oliveres, de Mar Bosch Oliveres, editat per Univers. Perdó. D'aquesta autora jo encara tinc pendent Les generacions espontànies, editat per Periscopi. He llegit algun relat d'ella, m'agrada com escriu, però per H o per B la tinc pendent i és algú que tinc que posar solució ja. Una amiga em va recomanar molt aquest llibre, tant que aquí està, però em va dir que els llegís per ordre, que primer llegís Les generacions espontànies i després llegís La dona efervescent, per veure l'evolució de l'autora. Per la qual el tinc a casa, tinc moltíssimes ganes de llegir-lo, però esperarà una miqueta més del conte perquè primer vull llegir Les generacions espontànies. Espero fer-ho aviat, sincerament, perquè és una autora que en el relat curt m'ha agradat molt, en la qual suposo que en novel·la m'ha d'agradar tant o més. El segon llibre que us ensenyo m'ha arribat avui és La noche del caimán, del Diego Maixeiras. Aquest llibre està escrit originalment en gallec, el Diego Maixeiras és un autor gallec excepcional. Es va publicar el 2015, no s'ha traduït fins ara el 2020. És una llàstima que no es tradueixi més el Diego, perquè les seves novel·les negres són molt fosques, molt diferents, però per mi és un clar referent de la literatura negra espanyola. Tinc ressenyats en el blog, crec que són 3 o 4 llibres d'ell. Soc molt dolenta per títols, l'únic que se'm ve al cap és La crueldat d'abril, però jo us els deixaré per aquí dalt, els títols, perquè si algú els vol buscar en el blog trobareu les ressenyes. És un autor que val molt la pena llegir, molt. Jo he tingut la sort de conèixer-lo. És un home encantador que val la pena escoltar-lo parlar dels seus llibres, parlar del que sigui. És una persona meravellosa i és un autor, per mi, dels imprescindibles dintre de la literatura negra espanyola. La salvatge, de l'Isabel Clara Simó. Amb aquest llibre jo em vaig enamorar de l'autora, directament. El vaig llegir fa molts anys. Serà una relectura per poble de rellegir-lo. I ha sigut una recompra, perquè jo aquest llibre el tenia, però és d'aquells llibres que un dia deixes i no saps ben bé per què, però mai tornen a casa teva, cosa que em fa moltíssima ràbia. També tinc que dir que no tenia aquesta edició, que la que jo tenia no era tan maca, tot sigui dit. Aquesta és de la butxaca i, bueno, em vaig enamorar de la prosa de l'Isabel amb La salvatge, precisament, quan jo era una cria, molt, molt joveneta. I ja em venia molt de gust, després d'haver llegit La veïna, una de les novel·les de fa molt de temps, i la seva última novel·la, em venia molt de gust tornar a llegir La salvatge. Solució? Tornar-lo a comprar, cap problema. I aquí el tenim. Una altra autora que tinc moltes ganes de llegir, que no tinc vergonya, que encara no he llegit absolutament res d'ella, és la Doris Lessing. Com que tothom ha parlat molt bé del Quinto Hijo, doncs no m'ho vaig pensar dues vegades i és el llibre que vaig triar per començar a llegir aquesta autora. No serà l'únic, perquè no crec quedar-me només amb un llibre de la Lessing, al contrari, però en principi és el que aquesta vegada he decidit comprar per començar a endinsar-me amb la seva literatura, que ja va ser mora. I dues adquisicions del catàleg de l'editorial Les Hores, la seqüela de la Raquel Cusc i Per la carretera, del Sylvain Prudhomme. Bueno, ja ho he dit moltes vegades, Les Hores és una editorial que fins ara tot el que he llegit m'ha agradat molt, que no m'ha decepcionat mai i que a poc vaig adquirint tot el que tenen, perquè és que m'agrada moltíssim. Vull dir, és que és una editorial que jo recomano molt. Hi ha dos llibres del seu catàleg, que són L'últim amor de la Baba Dúnia i La veïna del costat, que a mi m'han encantat, m'han robat el cor i que recomano per sobre de tot, especialment el de la Baba Dúnia. És una meravella de llibre. Però tot el catàleg que jo tinc a casa d'aleshores, i en començo a tenir bastants, m'agrada. Aleshores,
Bueno, aquesta vegada he comprat aquests dos, encara me'n falten uns quants. A mesura que es llegeixi ja us aniré dient el què. Un altre dels títols que ha arribat durant aquest mes d'agost ha sigut el de l'Aina Wicks, Entre nosaltres, publicat per Llibres del Delicte. Fins ara Llibres del Delicte tenia la col·lecció negra, això també és una història negra, pel que tinc entès, no l'he llegit, però Llibres del Delicte és el que es dedica a novel·la negra, però en aquest cas és una novel·la juvenil. De fet, el Marc, l'editor, em va dir que era una novel·la juvenil d'aquestes que pot llegir tothom, que és per tots els públics, però que està adreçada a un públic juvenil, i és que l'editorial ha obert aquesta nova línia de llibres cap a un públic més adolescent, més juvenil, cosa que em sembla fantàstic. A mi la literatura juvenil m'atrau, m'agrada, sobretot si està ben escrita, m'agrada saber què s'escriu pels adolescents, i no vaig dubtar gens ni mica que dintre la meva subscripció m'incluïssin aquest títol. Em crida molt l'atenció que l'Aina és una noia molt joveneta, va néixer el 2003, vull dir, té 17 anyets, amb la qual cosa, uau, fantàstic, una nena de 17 anys hagi estat capaç d'escriure una novel·la i sobretot, em sembla fantàstic que els editors, tant el Marc com la Irene, li hagin donat l'oportunitat de publicar. Tinc moltes ganes de llegir-lo per moltes raons. Una, perquè Llibres del Delicte quasi sempre és una aposta segura. Dos, perquè ja dic, la novel·la juvenil m'agrada. I tres, per descobrir aquesta nova autora tan jove. Quan l'he llegit ja us diré el què, de moment no puc dir res, només que, bueno, que tinc moltes ganes, que la portada m'encanta, que me n'alegro molt de que l'editorial s'hagi decidit a obrir aquesta línia. Us vaig dir que el llibre del Diego Maixeiras era l'últim que m'havia arribat, no és veritat, l'últim ha estat aquest que ha sortit avui. Jo l'he recollit avui, però va sortir ahir, es va publicar ahir, dia 27 d'agost. És l'últim llibre de l'Antoni Pla de Vall. He llegit diverses coses de l'Antoni, m'agrada molt com escriu, a més és un autor d'aquí de Taradell, cosa que quilòmetre 000. Moltes ganes de tornar a endinsar-me a la prosa de l'Antoni, que fa una novel·la costumista que a mi m'encanta, que té una prosa molt plàcida, molt bonica, té unes històries per mi genials. D'ell he llegit El dia que vaig fer 8 anys, La papallona negra, els dos m'han agradat molt, tinc altres dependents a casa. I aquest, bueno, perquè és l'últim, doncs passarà davant de tots els altres, però perquè és que li tinc moltes ganes. El cas és que ahir el llibreter em va avisar que el tenia i aquest matí he corregut a buscar-lo per poder-lo incloure en aquest vídeo i per començar a llegir-lo el abans possible. No tardareu gaire en veure la ressenya al blog perquè ja dic, tinc moltes ganes de tornar a llegir a l'Antoni. En aquest cas el publica aquesta nova editorial que ha sortit ara, Univers, depenent d'Enciclopèdia Catalana. No sé, no puc dir gran cosa, només que l'Antoni Pla de Vall m'agrada molt i que tinc moltes ganes de llegir-lo. I aquest sí que és l'últim que ha arribat a casa. I aquest mes també han caigut tres clàssics dels il·lustrats. Són, per una banda, a veure si us puc ensenyar bé, l'Anna Karenina, de León Tolstoi. Aquest és un llibre que jo tinc amb una traducció al català aquí a casa, que encara no he llegit mai, per vergonya meva. He vist la pel·lícula però no he llegit el llibre, sí que he llegit a Tolstoi però no a Anna Karenina, i que tinc moltes ganes de llegir. El vaig comprar perquè estic comprant tots els clàssics que m'agraden i que vull tenir, molts ja els tinc en altres edicions, però és que aquest Alma Clàssics està traient unes edicions tan xules que no m'hi sé resistir. L'altre és de les germanes Bronte, que ja he dit moltes vegades que a mi m'agrada molt, tot i que la meva preferida és en Bronte i les seves cobres borrascoses, en aquest cas Geneire. Crec que per casa ja corre una tradició d'aquest llibre. Aquest sí que l'he llegit, no em costarà gaire rellegir-lo quan tingui temps o intercalar-lo amb altres lectures, perquè al ser una relectura no tinc cap pressa amb acabar-lo i puc prendre amb moltíssima calma i tardar mesos amb acabar la lectura. Aleshores és fàcil que en qualsevol moment ho faci, perquè és que les germanes Bronte m'agraden moltíssim. I l'últim ha sigut
La dama de les camèlies d'Alexandre Dumas, aquest sí que hi és a casa, segur. Tinc una edició en castellà. Sí, en castellà, aquest no el tinc en català. I, bueno, també el vaig comprar per lo mateix, perquè és que, no em digueu, mireu el cementiri, Marguerite Gautier, és una passada, són edicions molt xules, aleshores, encara me'n queden uns quants, poc a poc, però suposo que em aniré fent en tota, no en tota la col·lecció, perquè n'hi ha alguns que no han cridat l'atenció, però sí amb la majoria de clàssics il·lustrats d'Alma que m'agraden, i en són molts. Ja, em sembla que alguna vegada, ara no ho tinc per aquí, us vaig ensenyar el fulletó que canvien amb els llibres i que hi ha tota la col·lecció, i és una passada, perquè a més són edicions molt acurades, molt xules, amb molts detalls. Les roses aquestes a l'inici de capítol, el detallet del final de pàgina, per no parlar, ja dic, de les il·lustracions, que són xulíssimes, vale? Però molt maques, o les contraportades i les pàgines de presentació, que són molt, molt, molt boniques. Bueno, per mi, molt boniques. I bé, fins aquí. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí, per haver-me escoltat. Al final us deixaré la llista de llibres per si algú l'interessa. Moltíssimes gràcies i fins la propera.